Ja no hi ha rastre de les escales, la barana i l'ascensor d'accés a l'antic aparcament soterrat del portal de Sant Roc. Les obres per retirar aquests elements van començar fa un mes i mig i han costat 37.000 euros finançats amb fons europeus. El Terrassa Futbol Club fa un pas molt important per assegurar-se la permanència una temporada més a la segona federació. El quadre garenc s'imposa per 1-0 al València Mestalla i es col·loca en 8a posició a falta de 12 punts en joc. De la seva banda, el centre parroquial Sant Cristòbal guanya el Vilafranca per 3-2 i s'allunya de la zona de descens en el seu grup de la tercera federació. Sant Pere Nord celebra la 14a Culturassa, un esdeveniment festiu que ha plegat 24 grups de cultura popular i tradicional catalana, que ha mostrat un bon indicador de l'estat de salut cultural de la ciutat amb exhibicions de balls, danses i activitats diverses. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Després de diverses setmanes ja han acabat les obres de retirada de l'estructura de l'ascensor del pàrquing del portal de Sant Roc i les baranes de les escales. Els treballs han permès deixar lliure d'obstacles la zona sense elements, de la qual cosa se'n beneficien els vianants. Ja no queda rastre de les escales, la barana i l'ascensor d'accés a l'antic aparcament soterrat del portal de Sant Roc. Les obres per retirar aquests elements van començar fa un mes i mig i han costat 37.000 euros finançats amb fons europeus. L'aparcament es va tancar el 2019 per raons de seguretat i d'eficiència de l'estructura i des d'aleshores l'escala i l'ascensor no han tingut cap funció. Per això l'Ajuntament ha optat per retirar les escales, l'ascensor i la maquinària i tapar els forats que deixaven amb 25 centímetres de llosa de formigó. Per guanyar harmonia s'han desplaçat alguns bancs cap a l'espai alliberat. Amb aquesta intervenció, el portal de Sant Roc guanya en amplitud i visibilitat a benefici del vianant. L'actuació no ha inclòs les dues rampes d'entrada i sortida de vehicles a l'aparcament, que en un futur podria reobrir connectat al de la plaça Vella. I atenció, conductors, perquè un tram de l'antiga carretera C58 estarà tallada a la trànsit a partir d'aquest dilluns i durant 10 dies. La causa són unes obres de demolició de l'aqüeducte d'aigües que travessa la via en un pas elevat. Aquesta estructura travessa la C58 al costat del carrer Albéniz de Viladecavalls, al barri de Can Tries, punt en el qual s'ha senyalitzat pel trànsit la restricció de la circulació mentre es portin a terme els treballs en qüestió. Aquestes obres es volen fer abans no entri en servei el nou ramal de sortida de la C16 a Terrassa Oest, tot plegat conseqüència de l'entrada en servei dels darrers dies de la B40 entre Abrera i Viladecavalls. Els Mossos d'Esquadra investiguen un possible tiroteig ocorregut la nit del dissabte passat al polígon de Santa Margarida durant el desenvolupament d'un esdeveniment social. Segons fonts de la Policia Autonòmica, només es té constància de testimonis que asseguren haver sentit les detonacions d'una arma de foc i la fugida d'un vehicle. Els agents, però, no han localitzat cap prova més enllà de la versió dels presents. Canviem d'argument. Catalunya ha registrat la nit tropical més primerenca. Ha estat aquest passat dissabte a Margalef, a la comarca del Priorat, amb una temperatura que ha superat els 21 graus. La pujada de temperatura del cap de setmana també s'ha deixat notar a Terrassa amb uns valors màxims que aniran a menys en els propers dies. Ambient primaveral al Vallès Occidental amb temperatures molt agradables. Si bé és cert que dissabte el dia ha acompanyat més per la presència del sol. Diumenge els termòmetres no s'han enfilat tant, però han fet una sensació tèrmica igualment molt agradable que ha motivat molts ciutadans a sortir al carrer i gaudir de l'ambient. Alguns terrassencs han aprofitat l'entorn i el Parc de Vallparadís per passejar o prendre alguna cosa amb amics o família. Que volíem era compartir temps juntes i què millor que venir al Vallparadís, que hi ha molt gollon d'espai, que feia bon temps i fer un pícnic. I realment doncs, és un planazo, no? Que també ha sigut una mica el problema, que hem arribat i hem dit, ostres, quina calor, ve de gust anar allà en pantaló curt y todo. Bueno, yo creo que sinceramente el tiempo que está haciendo no es normal. A este paso no vamos a tener ni invierno, ni otoño, ni nada.
Para mí, vamos, es escandaloso el calor que hace. Ahir dissabte les temperatures van rondar els 20 graus a la capital vallesana i avui s'han situat una mica per sota a causa de l'absència del sol. L'Ajuntament de Terrassa i el Centre de Recursos Pedagògics del Vallès van lliurar divendres els Premis Joana Viernès 2024 als treballs de recerca de l'alumnat de batxillerat. Entre els equips premiats destaquen els dels instituts Terrassa, Montperdut, Matadepera i Vacarisses, així com el Montcau, la Mola i el Sagrat Cor. Els guardons han distingit les investigacions fetes sobre intel·ligència artificial i medicina de precisió. També els estudis sobre coeducació, distòpia, xarxes neuronals, les matemàtiques i la música i la neurociència. Aquests guardons volen potenciar les activitats fetes per l'alumnat de segon de batxillerat orientades a la investigació. Alhora són una via de reconeixement del seu treball i un incentiu per a l'adquisició de bons hàbits en la seva formació. I ara us parlem d'un terrassenc de nom Miguel Rejano que sap molt bé que l'escalf humà és molt sa si es tradueix en actes d'afecte i empatia. Per això ha decidit promoure les abraçades a la ciutat perquè la gent renunciï a la fredor del distanciament i s'acosti amb bones intencions. Estem acostumats a malfiar-nos quan algú ens atura pel carrer. Pensem que ens volen vendre alguna cosa en el millor dels casos i entabanar-nos en el pitjor. Però no sempre és així i bona mostra d'això són les aturades que ofereix en Miguel, un terrassenc que només pretén compartir abraçades perquè, segons comenta, les abraçades, siguin de qui siguin, són sempre terapèutiques. L'abraçada és un gest humà que permet alliberar tensions, estrès, genera també dopamina, que és l'hormona de la felicitat i del plaer, i ens sentim molt més realitzats. També es diu que si dues persones s'abracen, més de 8-10 segons, fins i tot els cors es sincronitzen. Molta gent, de diferents perfils, accedeixen a fer l'abraçada, i de bon grat. Aquestes accions que són solidàries, que són per viure millor, perquè et facin un somriure, doncs benvingudes siguin a tots els nivells. Sí, se está perdiendo, la verdad que sí. Bueno, yo cuando me veo con mis amigos, con mi gente, con mi tal, nosotros somos de dar besos, de darnos abrazos siempre. Diuen que una abraçada d'uns quants segons aporta molts beneficis a la salut, però n'hi ha un de molt important, i és que reconforta l'esperit. Un gol molt matiner del canari Aitami va ser suficient perquè el Terrassa Futbol Club s'endugués els 3 punts en partit de la segona federació. Tot i que no és definitiva, la victòria fa que l'equip agrenc mantingui de forma virtual la categoria quan encara falten 12 punts en disputar. El Terrassa Futbol Club ha fet un pas molt important per assegurar-se la permanència una temporada més a la segona federació. El quadre dirigit per Xus Trujillo s'ha imposat per 1-0 al València Mestalla i es col·loca en una tranquil·litzadora 8a posició, amb 43 punts quan només queden 4 jornades per acabar la Lliga. El partit s'ha posat de cara als 30 segons quan els locals han marcat l'únic gol. Adri Lledó ha recuperat una pilota i ha cedit per a Bonacasa. El davanter aragonès ha xutat molt desviat, però Aitami ha aparegut en el segon pal per enviar la pilota al fons de la porteria. El canari encapçala la taula realitzadora amb 12 dianes. El quadre valencianista ha reaccionat bé, primer amb una rematada de Borja al travesser i després amb una altra de Diego Aznar al lateral de la xarxa. El Terrassa s'ha mostrat segur en defensa però amb poca presència en atac en els primers 45 minuts. La segona meitat s'ha jugat més en la parcel·la terrassista, però el València Mestalla no ha creat accions de molt perill. Marcos Pérez ha resolt bé els intents llunyans del seu rival. Neskens ha tornat a reaparèixer en els darrers minuts després de la fractura nasal que va patir al camp del Torrent. Trujillo ha valorat el triomf davant d'un dels millors equips en aquesta segona volta. Lleva 5 jornadas sin perder, ganando, no solo ganando, sino goleando. Nosotros hemos conseguido mantener la portería a 0 y creo que sufriendo poco. Le ganas el gol a verá a equipos que van a estar ahí contigo. Y bueno, ahora son ellos los que se meten un poquito en problemas, ¿no? Esto va cambiando en función del resultado de cada semana, ¿no? Welcome to the Catalan Group, ¿no? Bienvenido al grupo catalán. Aquí se viene a sufrir.
El Terrassa s'allunya a 9 punts del descens i a 6 de la promoció per la permanència. Diumenge visitarà un altre rival directe, l'Alzira. De la seva banda, el centre parroquial Sant Cristòbal aconseguia una victòria molt important a casa davant el Vilafranca per 3-2. En un partit d'alternatives en el marcador, els de Can Anglada s'allunyen una mica només de la zona de descens abans de visitar diumenge el camp de la Muntanyesa. El Sant Cristòbal torna a agafar oxigen en la seva lluita per salvar la categoria. Aquest diumenge ha derrotat el Vilafranca, un rival directe, per 3-2, amb remuntada inclosa. Els de Can Anglada se situen a 4 punts del descens, quan queden 6 partits. El conjunt de Cristian García ha començat bé i en el primer minut ha inaugurat el marcador. Una falta que la defensa visitant ha fet a Ranera l'ha aprofitat Gerai per marcar amb un xut molt col·locat, lluny de l'abast de l'exparroquial Baro. Però un cop més els errors defensius han penalitzat el Sant Cristòbal i el Vilafranca ha capgirat la situació. Als 22 minuts, Dani Rubio ha aprofitat una indecisió defensiva local per batre per sota Lázaro i empatar. I en el minut 40, Eric Via ha penjat una pilota des del mig del camp i el porter parroquial se l'ha empassada, situant l'1-2. Quan semblava que al descans arribaria amb aquest resultat, ha aparegut Abde. El davanter del Sant Cristòbal, que estrenava titularitat després de la seva llarga lesió, ha caçat una pilota dins l'àrea per tornar de nou l'equilibri. En l'afegit del primer temps, Abde ha estat a punt de batre de nou Baro. En el segon temps, els de Cristian García han buscat descaradament la victòria. L'entrada de Pio Beccari ha aportat més perill a l'atac local. El davanter italià ho ha provat amb un xut que ha salvat el porter del Vilafranca, però al minut 69 ha fet el 3-2 en una acció de molta qualitat y en la cual els visitants han reclamat fora de joc. Suerte hemos tenido de meter el 2-2 antes del descanso y bueno, yo creo que la segunda parte hemos estado mucho mejor. Creo que si hubiéramos estado como la segunda parte, el partido lo hubiéramos llevado antes hacia la victoria, pero en una situación como la que estamos, que es tan difícil, pues el miedo aparece y eso es lo peor para un futbolista. Y a seguir, tenemos que ganar 3 partidos más, quedan 6, pues ese es nuestro reto. El Sant Cristòbal ha pogut sentenciar el contracop. Toca gaudir d'aquest triomf abans de visitar diumenge la Muntanyesa, que amb 4 derrotes seguides s'ha ficat de ple en la lluita per la permanència. Aquest dissabte es van posar en marxa les noves instal·lacions del Sant Pere Nord Club de Futbol. Les primeres autoritats polítiques de la ciutat van fer una visita a aquestes renovades instal·lacions esportives amb la presència dels directius del Club de Sant Pere Nord. Els nous vestidors, el nou camp de futbol 7, són part de la primera fase del projecte del nou Parc de la República. Paral·lelament ja estan en marxa els treballs de la segona fase que contempla la construcció d'un equipament cultural i l'ampliació de locals a la part posterior dels equipaments ja existents, el Centre Cívic President Macià i la Biblioteca del Districte 6è. La pequeña inauguración de las instalaciones, próximamente, un poquito, mes y medio de la inauguración. 5 anys després, la selecció catalana femenina de futbol, entrenada per Xavi Llorenç, ha tornat a competir. Ha estat aquest diumenge davant el Paraguai, a qui ha derrotat per un contundent 5-1. El partit amistós s'ha celebrat a l'estadi municipal Palamós Costa Brava, amb la presència de més de 3.000 espectadors. La greca Vicky Losada, una de les capitanes i titular en aquest partit, ha tancat el marcador amb una gran definició, regatejant la portera rival. El derbi de la divisió d'honor d'hoquei herba va acabar amb empat a 2 gols. El resultat no va satisfer cap dels dos equips, però manté el Club Egara tercer i l'Atlètic a 6 punts de la zona de Final Four. Club Egara i Atlètic Terrassa han empatat a 2 en el clàssic de la segona volta a la divisió d'honor, un resultat que penalitza més els de Can Sales, que estaven obligats a guanyar per optar encara a entrar en el play-off pel títol. Són sisens i veuen com la quarta posició és a 6 punts. Els ratllats, en canvi, es mantenen tercers amb 30. S'ha avançat al quadre de Xero Gasol als 7 minuts quan una bona internada de Joan Dalmases ha acabat amb una bola punxada per Guiu Coromines al fons de la xarxa. Abans de finalitzar el primer quart, els de Ramon Sala han tornat a l'equilibri amb un penal córner transformat per Bruno Ávila. Els ratllats han estat més efectius en aquest tipus de jugada que no pas un Atlètic, que només ha marcat un dels 11 que ha tingut. Precisament, el llançat per Pol Cabré per dir ell ha permès a l'Atlètic marxar al descans amb avantatge.
A la represa ha estat l'Egara qui més ha buscat la porteria contrària, però el gol s'ha fet esperar fins a l'inici de l'últim quart. De nou, Ávila ha superat Marc Alzada de penal. L'empat era un mal resultat per als groc i negres que han posat setge a la porteria local en els darrers minuts sense encert. Cap dels dos ha renunciat en cap moment a guanyar el partit i en aquest sentit ha acabat amb empat. En aquest sentit no queda altre que seguir, encara queden molts partits de Lliga i el nostre objectiu segueix sent el mateix, que és estar entre els 4 primers per jugar a la Final Four. 11 penals, no? Hem fet un, ells ja han fet de 2-3. Llavors una mica aquesta és la realitat. Per part dels penals, crec que a l'últim quart hem tingut moltes ocasions a prop del porter, segons pals. Seguir treballant, entenc que és complicat, però no ens deixarem anar, jo tampoc. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha perdut 2-1 amb el Sanse Complutense i ocupa el 8è lloc amb 21 punts. Aquest serà un dels últims clàssics de Ramon Sala a la banqueta de la Gara, a no ser que tots dos equips es puguin trobar de nou a la Final Four pel títol de Lliga. Ara fa uns dies l'entitat del Pla de Bonaire va comunicar que el tècnic terrassenc no continuaria vinculat al primer equip. Sala ha tirat pilotes fora en acabar l'encontre. Diu que està centrat en la competició i que parlarà quan acabi la temporada. Ara no hi penso gens. Ara estic superfocus en acabar la temporada amb l'equip, que són molts anys, són moltes vivències, i aquest equip està corrent de valent per estar allà entre els 4 primers. Totes les meves energies estan focalitzades en això. Evidentment tots em coneixeu, el meu sentiment que tinc envers el club, que porto aquí des que tinc 3-4 anys, vull dir, us podeu imaginar. I ja més endavant, quan haguem de tractar aquests temes, ja ho farem. El barri de Sant Pere Nord ha celebrat aquest dissabte la festa gran de la cultura local, la Culturassa. A la plaça 1 de Maig, els protagonistes han estat les entitats que han ideat una programació ideada per mostrar el potencial cultural de la ciutat a través de les seves entitats. Amb la finalitat de mostrar el bon estat de salut de les entitats culturals de la ciutat de Terrassa, Sant Pere Nord ha celebrat aquest cap de setmana la 14a edició de la Culturassa, un esdeveniment festiu que ha plegat 24 grups de cultura popular i tradicional catalana, que ha tingut com a objectiu entretenir la ciutadania amb exhibicions de balls, danses i activitats diverses. La ciutat necessita mostres culturals i en aquest cas de la cultura popular per fer la ciutat més lligada entre els barris, entre la gent de tots els llocs que vingui i fer una ciutat més acollidora, oberta a tothom, molt important. Es tracta, en definitiva, d'una festa que pretén demostrar el múscul cultural que té la ciutat. A veure, Culturassa és un moment de l'any, abans de començar tot el show de les festes majors de barri, de la gran festa major nostra, on establim una mica la mesura i aquest muscle cultural de la cultura popular. En aquest cas, la tradicional catalana, després hi ha altres, òbviament. És un punt de partida on tots s'ajunten, on comparteixen que d'aquesta manera no torna a passar pràcticament fins festa major i és com una pre de tot el que ara s'esdevé, i encantats. Aquest és el segon any que la Culturassa se celebra a la plaça 1 de Maig del barri de Sant Pere Nord, després de molts anys de celebració al Parc de Sant Jordi. El fotògraf Ricard Domènech ens transporta als anys 80 amb una exposició molt nostàlgica que té la intenció de reviure la coneguda moguda terrassenca. L'exposició porta com a títol Encara m'agrada el rock i és una selecció de milers d'imatges que el retratista va immortalitzar ara ja fa 40 anys. La moguda terrassenca va deixar empremta en el record col·lectiu de molts ciutadans. A Terrassa hi havia una eclosió de bandes musicals molt important i constants concerts que expressaven els nous temps que s'obrien. 40 anys després, el fotògraf Ricard Domènech recupera diverses imatges d'aquells anys 80 per recordar el llegat musical, cultural i social que els grups van deixar a la ciutat. El que pesen a la mostra són els grups i la gent, perquè va haver-hi una moguda aquests anys molt maca. Els anys 80, entre 80 i 90 va ser aquí a Terrassa espectacular, perquè es feien molts grups, hi havia molts concerts, cada local et feia un cicle de concerts, vull dir, hi havia una ebullició musical que ara, o sigui, des d'aleshores no he vist. Hi havia tot un requisit de grups que se'n feien, se'n desfeien, i
I que és que aquí a Terrassa, a cada cantonada, per dir-ho així, doncs hi havia algú que tocava, no? I el bonic és que, bueno, el trist és que això ja no es veu. L'exposició roman a la sala d'exposicions de l'Arxiu Tovella i porta com a títol Encara m'agrada el rock. La passió segons Sant Joan ha ressonat aquest divendres a la Fa Cultural a mans de Sergi Balbel i l'Orquestra Simfònica del Vallès. Com cada any, l'OSB ha organitzat la gira de Setmana Santa amb la participació de diferents cors del territori. En aquesta ocasió, l'obra escollida ha estat La Passió segons Sant Joan de Johann Sebastian Bach, que celebra 300 anys. Per aquesta ocasió, Sergi Balbel havia preparat una nova dramatúrgia amb una selecció de fragments de l'obra original de Bach. Amb imatges d'aquest concert de l'Orquestra Simfònica del Vallès, tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà. Bona tarda. Senyor nostre, sobirà, mostreu-nos amb la vostra passió que fins en la més gran humiliació heu estat glorificat.